Hola a tots i totes i benvinguts un dia més a Fem Esport. Avui, dimecres, anem a centrar el nostre programa, anem a centrar la nostra mirada al poliesportiu perquè tenim moltes coses que contar-los sobre tot el que ha corregut tant este cap de setmana com tot el que està per ocórrer en les pròximes setmanes. Avui anem a centrar la mirada, per una banda, en la velocitat de Quique Llopis que sembla que no té sostre i setmana rere setmana i competició rere competició continua demostrant que este, segur, serà el seu any. També parlarem de taekwondo i és que a la nostra comarca, en concret a l'Alqueria de la Contesa, tenim un campió d'Espanya classificat ja per al campionat del món. Analitzarem també el que ocorrerà el pròxim cap de setmana a mig quilòmetre vertical i com totes les dones poden començar ja a entrenar-se per a la cursa de la dona amb els entrenaments online. Amb tot això, comença a Ser Esport. Ahí aquí tenen a Quique Llopis del Club Atletisme Gandia. El pesa en la presentació d'este mateix cap de setmana, en concret el divendres, en eixe Indoor Meeting Internacional de Calrue on quedava en segona posició i conseguia varios llits. El primer ser el rècord d'Espanya en categoria sub-23 en la prova de 60 metres balla, també la quarta millor marca de tots els temps a nivell nacional de totes les categories i, a més, ser el tercer mejor Temps del Món del 2022 en 60 metres valles. A més, era la seva millor marca personal i el porta directament a competir, com ja ho va fer en eixe autonòmic, a competir en el campionat del món de velocitat que tindrà lloc en Belgrado en el proper mes de juny. Esta és la carrera que va encumbrar una vegada més a l'atleta de Beireguard, el velocista Quique Llopis, que amb una marca de 7'59 Conseguía ser el segundo mejor. d'esta prova internacional de Karlsruhe en Alemanya i que el porta directe, com dèiem, al Campionat del Món i a ser el rècord d'Espanya en sub-23, ahí tenen i 7,59 amb la millor marca personal de tots els temps d'Enrique Llopis, de Quique Llopis, com el coneguem així, l'entrenat per Toni Puig. Però no ha d'esperar fins a juny per a tornar a competir en Belgrado perquè este mateix cap de setmana, en concret, este proper divendres, se'n va a Glasgow a competir en una nueva eh, competición internacional, en concreto un campeonato de Europa, con el nuestro velocista de Capsalera. Quique Llopis tindrà de nou una nova oportunitat de, per una banda, intentar tornar a baixar la seva marca, eixos 7.59, encara estem en temporada de pista coberta, recordem-ho, i eh, passarà a intentar una vegada més baixar els 7.59 en els 60 metres valles. El que està demostrant Quique Llopis, ho ha dit en infinitat d'ocasions, és que este 2022 serà el seu millor any del que portem de carrera, si les lesions li ho permeteixen, esperem que sí, i sols és un xicotet trampolí pel que li ve per davant amb eixa mirada als Jocs Olímpics de París de l'any 2024. Oh, no! Y de un récord de España a un campeón de España. Ahí tienen en las imagen el momento de la celebración en que los tres españoles hundes de la alquería de la contesa de Gustavo Díaz Arenas es proclamaban campeones de España de taekwondo. Ahí tienen la emoción de los atletes de la nuestra zona, pero después de que les nombraren campeones de España de taekwondo en la modalidad de Pomsae, en trio sincronitzat, en la categoria Trio 2, una categoria que està reservada per als majors de 30 anys. I eh, gràcies a este campionat d'Espanya, gràcies a proclamar-se campions d'Espanya, ara eh, tenen la seva plaça assegurada per al campionat del món que tindrà lloc en abril en Corea fins a Corea es desplaçarà Gustavo Díaz amb els seus companys Ramon López i Patricio Martínez que aniran en representació de la Federació Espanyola de Taekwondo a eixe campionat del món de taekwondo en la modalitat de Pomsae en trio sincronitzat. Ells, eh, degut a que eh, aniran junt als seus dos companys, representaran això sí, no a la Federació Valenciana, sinó a la Federació Castellano-Manchega, degut, com dèiem, a dos companys que són els representants principals del trio. Però en categoria individual és Gustavo el que s'ha proclamat campió d'Espanya i el que tindrà eixa plaça ja assegurada al campionat del món, recorden, el proper mes d'abril en Corea no serà la primera vegada que Gustavo participe en un campionat del món ja ho va fer en Rio de Janeiro fa 4 anys en concret en 2016 on va acabar sèptim del món en taekwondo, el nostre veí de l'alqueria de la contesa, Gustavo Díaz i ja s'ha presentat el que serà la vigésima edició del quilòmetre vertical, una prova ja més que consolidada al calendari d'atletisme i de running i de Cross, evidentment, de la nostra comarca, serà el proper diumenge, este mateix diumenge, 6 de febrer, han hagut de retrasar-la unes setmanes, habitualment sol disputar-se a principis de gener, però degut a la pandèmia sanitària, bueno, han hagut de retrasar un mes la prova tradicional de la nostra muntanya, del quilòmetre vertical, i serà el proper 6 de febrer, este mateix diumenge. La prova està en principi preparada per a que al voltant de 500 corredors i caminants participen en la mateixa, i com sempre la seva eixida estarà ubicada en la zona del barranc de Beniopa però a diferència d'altres edicions en esta la eixida no serà des del interior del barranc de Beniopa sinó des de la part superior des d'on està la carretera, la part superior, ja dins del barri de Beniopa, no en la zona de Gandia. Per tant, este proper diumenge, en eh, el barranc de Beniopa, en aquesta part alta del barranc de Beniopa, al voltant de 500, en, els, en el, cas de més optimistes diuen que 550 persones, estaran intentant recórrer ixos al voltant de 15 quilòmetres que tenen eh, esta, este quilòmetre vertical tradicional fins al cim del d'Uber, fins a la zona de les antenes i baixant per la zona de Xerxes. Lleresa. Sentim a Lídia Morant, regidora d'Esports de l'Ajuntament de Gandia, recomanar també este quilòmetre vertical. Eh, té un recorregut molt important a la nostra ciutat, eh, que va deixar de fer-se en l'any 2021 per, eh, per la pandèmia i per la normativa de, dels moments, i que enguany eh, pues, també s'achorna un poc no, en la, en, la data habitual, que això normalment se feia en el mes de gener, en seguida que passaven festes, per, també per qüestions eh, sanitàries donat que a dia d'avui ja tenim també unes xifres millors i considerem que, que la prova serà molt més segura este cap de setmana. Eh, en guany la prova tindrà cinc, al, al, voltant de 500 participants, s'ha ficat un tope màxim en 550 i hi haurà un recorregut eh, comú tant per als corredors com per als caminants. Recorden que les eixides d'aquest quilòmetre vertical seran a les 9 menys quart, 9 menys 10 i 9 5 per als corredors i per als caminants a partir de les 9 i quart, 9 i 20 i 9 i 25. Cada 5 minuts seran les tandes d'eixida tant de corredors com de caminants per als que decidisquen participar. I recorden també que encara poden apuntar-se fins al dia 4, fins al proper divendres, en la web Crono 4 Esports. Esta prova que està organitzada per el Club al Alpigandia i així ho comenta el seu president, Miguel Cebrián. Enguany és Eh, la 20a edició, devia de segut sigut l'any passat, però no va poder ser, llavors en guanyes la 20a edició. Efectivament, estem un poquet eh, afectats pel tema de les restriccions degut de, a la Covid i vam tindre que tornar la, la, la prova tres setmanes perquè estava prevista en principi pel setge de xiner. No va poder ser, bueno, pues la farem el 6 de febrer i, i la farem com sempre, el recorregut Eh, anem a un recorregut eh, paregut al de 2015 i 2017. Tindrà, com ha dit Lídia, 1375. En recordeu se que, que, la, que després n'hi ha que afegir la baixada des del cim, des de la meta que, que està en el cim del Mont d'Uber, 4,2 km fins a la font de la droga on tenim un càtering un, càtering un peliu més gran i on s'entreguen els regals, on estan els autobusos per a tornar a, al punt d'eixida a Gandia i l'organització serà molt pareguda als últims anys. N'hi ha vora 100 voluntaris treballant. Al final, l'estructura de la cursa, passen 500 o passen 2.000, té que ser la mateixa. I ja els anunciàvem el divendres quina serà la propera data de la cursa de la dona. I tornarem a viure esta grandíssima imatge d'eixa eixida, de xeixida, xe marabunda de dones, dones atletes que tindrà lloc el proper 27 de març. I si l'altre dia els dèiem que ja està organitzat per al 27 de març, ara els podem eh, també mencionar que ja estan preparats, ja estan organitzats els entrenaments online eh, preparats no? per a totes les dones, tant caminants com les dones que vulguin anar ara al trote, com les corredores per a esta propera cursa de la dona. Si veuen en les seves pantalles, estos seran els eh, entrenaments que tenen preparats des del Club Atletisme Saforteica. Este és el de la primera setmana per a les dones que decidixen caminar. Ahí tenen tot el planning per a qui vulgui acabar la cursa en més o menys uns 45-50 minuts caminant o caminant rapidet. També tenen l'opció de fer la prova al trot en uns 40-45 minuts i este és el planning que tenen organitzat per a totes les dones que vulguin fer-ho d'esta forma i per a les que vulguin anar molt més ràpid, per a les corredores per acabar en un temps d'uns 35-40 minuts, més o menys este és el planning recorden de la primera setmana cada diumenge en les diferents xarxes socials de la cursa de la dona i també del Club Atletisme Saforteica tindran el nou planning de cada setmana, cada diumenge i durant les properes 8 setmanes tindran este planning i si si volen tindre-ho ja tot, perquè volen saber quina és la planificació sencera de les 8 setmanes, poden entrar en la pàgina web del Club Atletisme Saforteica i ahir tindran tot el planning de les 8 setmanes per a preparar el proper 27 de març una nova edició de la cursa de la dona. I fins així un nou Fem Esport. Demà tornarem amb una entrevista tradicional, no li dic qui perquè així no guarda l'essència, però ja es dic que és un atleta internacional. Fins així Fem Esport, demà tornem a més esport, així a Telesafor.